Quan l'escrivia, estava il·lusionada. Quan em van dir, va, interpretem-la, també em vaig il·lusionar. I ara em faria molta il·lusió que tots vostès passessin una bona tarda. Amb tots vostès, l'hotelet! No em pregunto, tenim el millor hotel residència de tota la comarca, sí o no? Com pot ser que el tinguem buit? Recorda que fa 2 mesos el teníem ple de gom a gom. Sí. Però el destí va jugar una mala passada. Vam liquidar tots els vells de cop i, mira, au, el que no la va dinyar, doncs el van canviar de lloc. Dona, quina manera de parlar. Joder, han estat vostè en excursió en la playa o què? Faci el favor de sacar una mica los peus, no sigui que me los duï con las compras. Ya podrían haber posat una catifa en la entrada. Alguna mierda se debería de... Se podría haber evitado, digo yo, ¿no? ¡Señora! ¡Que se acaba la fiesta! ¡Y fin de dilluns, eh! ¡Bon cap de semana! Ai, mira, va, que em sembla que han dit que ha arribat ma germana. Sí, ma germana. Santa Maria, mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Que ja comença. Qui va a Provença? Joanet, oh. Se passes lo dia dormint i a la nit donen per l'orella. I has anat a fer pipí? I tu? Jo no tinc la molla fluixa com tu. I aguanto. Tens un despertament bèstia, eh? Au, vés passant. On s'ha d'anar? Que ens porten al baranar? Sí, ara ens suen els corpins confitats, que s'han posat de moda. A mi el baranar sempre em mola, nena. Tu què coi t'importa si menja o no menja? Deixa-la tranquil·la. I per què he de prendre tila? Si jo em trobo bé, coi! No t'hi facis cas. Que vas a veure el partidet? Home, per res del món me'l perdria. Per això t'has emprifollat tant. Qui et ve a buscar? I tant, ara vindran. Saps? Jo tenia una parada al mercat de Sant Antoni. De pilotes de futbol? No, i ara? De què? Una carnisseria. Ahir al vespre. Tenies la porta oberta de bat a bat. I al passar, sense voler, vaig donar una llambregada, saps? I com que no estaves tapat, i el canal dels calçotets és força ample, doncs... se't veia la pitjorlina per mi. Què, Joanet? Com es troba avui? Fotut, nena. Molt fotut. Què? Totes estan pel pebre. I a mi, i em miren. El que també haurien de fer és allò de Miss Espanya, dia sí, dia no. Allò sí que val la pena de mirar. Allò sí que m'alegra la passarilla, nena. Ramon, estic molt nerviosa. Què et passa? Que han trucat els de sanitat, que diuen que vindran a fer una inspecció pels fets que van ocórrer l'any passat. Què fem, a veure? Això sí que no hi comptava. Què deuen voler ara, aquesta gent? Saben com fer-ho per tocar les pilotes. Vagin en compte, eh? Que la salsa és molt picant i... Com més piquen, més braves són. Ara,
La que está bravísima es usted. ¡Ole! Muy amable. Ai, perfecte, perfecte. Unes cireretes d'aquelles de cor de colom. Sí. Eh? Un descuradent. Sí, descuradent també. Sí. T'agraden de cor de colom? Ja està tot arreglat, Vicky. Ja ho tenim tot arreglat. Ah, sí? Ai, no m'ho diguis. Sí, senyoreta. Un cop tot aclarit, terra damunt del cas. S'enduen la casa sencera. I el tiro l'aire i les totes les traves. Collons, quin malvent que ha entrat. Anem, anem, anem. La gorra, la gorra. Caca, sisplau, pots callar una estoneta? No estic per brocs. Bueno, ja me lo penso ja, eh? És que, mare de Déu, no res d'estrany amb el desengany que s'endú. Paca, com és que no hi ha ningú a la sala? On són? És que se'n suben la mala llet que vostè porta avui. Paca! Vull dir la cara de pocs amics. I respondiendo a la pregunta le diré. El viejo verde de la grip. La santurrona portava rezant per el jardí. La del nivell intel·lectual s'estava posant de gala con tot su arreo, ella. Ai, Ramon, em costa tant de pair que m'has fet. Però segueixo pensant en tu. Rita, vés a seure al sopar, que aquesta és la meva cadira. Que no el sent? Eh? Que vagis a seure allà. Per què? Perquè ho dic jo. Sempre he de fer el que tu vols, eh? Em queixaré. Jo tenia una tieta monja. Tots tenim els mateixos drets aquí. Eh? Mira, és que em poses fam. Mira com estic nerviosa ara. M'agafo un tic-tac. La vaig com a parir. Mira, no puc ara moure. Mira com estic. Home, no veus com vas jo. No puc. No puc. No puc. No cridis tant, que ets una maleducada. Oh, que diu que mai l'han follada. Però si no dic que es casava. Sí, noia. Avui l'ho tinc cardat. S'ha quedat aguitat i tot. M'he agafat una rom. Relaxeu-vos una miqueta, eh? Què, Fede? Què et trobes més bé? M'han dit que estaves aguitat. Sí, però estava tip d'estar-me allà tot sol com un mussol. Aquí aireixo les cames, nena, i de la sala m'entretinc una mica. I avui tenim el galliner ben esvalutat. Nena! Que has fet un miracle! Ai, el meu Joanet! Si està fet un nen! Seu aquí i calla, que em sembla que ens vol fer ballar la conga. Seu aquí. Com estan aquests ànims, eh? Què us sembla que avui ens disfressem i fem l'activitat més divertida? I som a Carnestoltes, nenes! A tu, Fede, et vestiré de Capitán Garfio. Que no sigui complicat, eh? Amb la dreta, amb la dreta, eh? Amb la dreta. Amb la dreta. Espera, vinc, home. Nena, ja no et giro, eh? Ajuda, eh? Nena, ja no et giro, eh? Un moment, Vicky. A quina hora sopem? A 8:45. És tard. Home, veurà, és que a casa sopàvem a l'horari europeu. A més, el meu marit és molt de vida, sap? Ho tindrem en compte. Per quines normes us regiu entre vosaltres? Normes? Què vols dir, normes? Malament. Ja veig que no esteu organitzats. Aquí t'ho organitzen tot, eh? No cal que t'amoïnis. Veus, Filó? Ja t'ho deia. Ja m'ho veia venir que tindríem feina. El meu marit és una persona molt metòdica.
Mira, papita, també és catòlica. No cal que patiu. Jo us posaré a rotllo. Paret, demà mateix prepararé la primera reunió. La comunió? Que vindrà un rector a dir missa. Sí, i nosaltres votarem d'espolanets, no et fots? Que jo no dic mai res, pobre de mi. Ja s'espavilaran. Però aquests dos han fet los amos de l'hotelet i los antiguos, com jo dic, s'han quedat que ni xiulen, ni piulen, ni nada de nada. Ja porteu el bolso gran i la cartera plena? Es pot saber on anem avui? A visitar una fàbrica d'embotits i una altra de galetes. A mi, ahir al vespre les cames em feien figa, Estava tan cansada que em vaig a dormir a mig resar el Pare Nostre. De vegades un fa les coses sense pensar i no t'adones del que has fet fins que l'has ben cagat. Vicky, ets una dona meravellosa. No saps com i de quina manera t'adoro. He estat un imbècil, Vicky. T'estimo. Sempre aquesta dolcesa que tens al parlar. Costa de pair, saps? No, ara tinc massa dubtes. I necessito posar els meus pensaments en ordre. Ai, reina santíssima! Ai, que no puc més! Ai, que se m'escapa, tens! Que no la pot deixar! Ai, que pixo! Ni se'm pixo, també! No puc més ja, Nena! El xòfer d'avui semblava que estigués a l'ave. El whisky desmatxegada. Mira que sou cajiques. Tots hem fet el mateix i nosaltres estem frescos com una rosa. El cos necessita moviment i vosaltres esteu enquilosats. Això és el que us passa. Mira nosaltres com ballem. Dale tu cuerpo, alegría, Macarena. Cuerpo, alegría, Macarena. Ara, quan reposem una mica, agafem tots els bolsos amb les coses i ho portem a la nostra habitació. Ai, què hem de fer amb els embotits? Perquè deuen estar mig escaldufats aquí dintre. Calla i no cridis, que si ens veuen ens fotran llenya. Abans que no vinguin, va. No, saben què els dic? Que la una i té els hi fotrem entre cap i coll. Senyor Paret, vostè i la seva dona han dut la revolució a l'hotelet. No! On abans d'arribar, vostès imparava la tranquil·litat de tots els residents. Estaven enquilosats! Què ha dit? Sembla que estigui enfadada, oi? Diu que... em sembla que han begut oli. Quina manoli! Santa paciència. Et dic que penso que aquests els faran fora de circulació. Jo no torno a anar més d'excursió, Fede. Doncs a mi em sembla que són tots uns rapinyaires, Fede? Que no trobo ni el pòster del Guardiola ni la samarreta del Barça. Saben aquell parell de pajaricos que van arribar? Pues no era ni matrimoni ni res, sinó uns vividors que se camuflaven en les residències i si podien, els fotien los diners a los avisitors. Aquesta sí que és bona. El papallón ha deixat el mariposeo i s'ha ajuntat con la Vicky. Viuen com Josep i Maria i estan los dos, bueno, a partir un pinyó. Aquesta sí que és grossa, Això és la bomba. La llum s'ha quedat emprenyada i no sabem de qui. Com a castanya!